jo escrivia i senzillament va arribar un dia que aquell material em va semblar suficientment similar a altres coses que escrivia la gent de la meva generació, que publicava, i com per fer un llibre, no? I per tant tots aquells materials que jo ja generava va arribar un moment en què vaig dir provaràs de fer un llibre, provaràs de presentar relats als puestos, provaràs de fer un recull de poesia i a veure si t'homologuen, a veure si et vol publicar el món editorial, no? I així va ser als 20 i pocs. Well, when I was a child, I loved to read and I went to the library every week. And at some point when I was about 8, 9, I understood that some people have this as a job to write all the books that you find in the library, and then I decided that I want to do that as well. Me acuerdo del momento preciso, debo haber tenido como 7, 8 años. Acabamos de mudarnos a México después de haber vivido en Inglaterra. Y me acuerdo que pensaba mucho en las palabras y estaba paseando en el bosque tratando de pensar en mi cabeza cómo describir las cosas. Y en ese momento decidí que quería escribirlo, pero que necesitaba más vocabulario, necesitaba aprender más. Quizá era porque estaba aprendiendo el idioma español en ese momento. My father he was reading for me when I was going to sleep, but my father doesn't read books, so we would only read Donald Duck, the cartoon. And then when I got a little older, I discovered the books in the library, and I very much loved Roald Dahl, Astrid Lindgren, and all those classic children's writers. And I just read everything they had in the library, and soon I had read all the books for children. And then I started to want to read the books for adults, but this was not allowed because I was not old enough. So then I used to fake these messages from my mother that Erica is borrowing this and this book for me. But I didn't dare to, so I had to hide those books at home so my mama wouldn't discover them. Mis primeras lecturas empecé con A Child's Garden of Verse de Stevenson, un autor escocés, y también The Wind and the Willows de Kenneth Grahame. Estos dos libros me impactaron muchísimo, pero también leía todo lo que podía encontrar, leía enciclopedias, diccionarios, estaba obsesionada con el idioma escrito. Ya un poco más grande empecé a leer a los existencialistas y todos los libros que mi papá tenía en su biblioteca, no sé, El Quijote, todas estas cosas. Lectures d'influència venen més tard, però jo sempre m'agrada destacar que dels 14 als 18 anys em vaig atiborlar de bestsellers, no? Anava a les gasolineres i llegia llibres de Tom Clancy, de Ken Follett, d'aquests de 1000 pàgines de Frederick Forsyth, novel·les d'espies, i allò, aquella voracitat, va fer que després, quan vaig acabar aquests, va entrar Hemingway o van entrar altres autors una mica més d'usos, els Beat Generation, Bukowski per descomptat, molta literatura d'anagrama, per exemple, no? Traduccions d'aquestes, però tot neix a partir de llegir aquells llibres de benzinera, aquells totxos, no? Leer a Gabriel García Márquez de muy chica, a los 13, 14 años, me marcó muchísimo como lo que hacía con el lenguaje, su ritmo, sus oraciones así larguísimas. Después de haber estado leyendo en inglés, esto fue algo que me marcó mucho. Y después todos los autores latinoamericanos, Julio Cortázar, Borges, María Luisa Valenzuela. Well, I write in different genres. I write children's books, and for children's books I think also Astrid Lindgren and Roald Dahl are major influences. I very much admire their work. And of course, as a Norwegian, I think all Norwegian authors are very influenced by Hamsun, our great author. And as for nonfiction and travel books, I'm very inspired by the Polish writer and journalist Ryszard Kapuscinski, because he managed to write nonfiction
using literary methods. So reading his books, it's no difference than reading a novel, and maybe some would say that the difference is too small, because sometimes it's hard to say what he's making up or not. A mi les influències sobretot són els autors anglosaxons, francesos contemporanis, em costen més els clàssics i els contemporanis m'han ensenyat el que és parlar del món d'avui i sobretot considero que m'ha influït molt Bolaño, m'ha influït molt Vilamatas, aquesta cosa de l'autoficció, que tu mateix puguis ser el protagonista, i ara mateix m'interessen tots aquests autors que fan aquesta barreja de no ficció amb tècniques novel·lístiques aplicades a la literatura, Emmanuel Carrère, el que fa la Delphine de Vigan a França, no? Que parles de tu mateix, de la teva família, del que t'ha passat, però d'una manera novel·litzada. Entre les meves obsessions hi ha bastanta reflexió sobre el món de l'art, món artístic, explicar artistes, explicar cineastes, el que em generen, el que no. Potser per una vessant com divulgativa, jo tinc un origen periodístic i m'agrada explicar el que jo descobreixo de Warhol, el que descobreixo de Basquiat, etc. I l'altra cosa, sobretot, és investigar-me a mi mateix, les meves pors, analitzar, encara que sigui una mica neuròtic, però parlar d'un mateix i de què em passa i de què m'espanta, què em fa por, ¿no? Me interesan mucho los temas políticos. Me interesa mucho lo que está sucediendo en México actualmente. Es algo sobre lo que estoy leyendo constantemente. También estuve investigando muchísimo sobre el conflicto de Palestina e Israel y en general la guerra en el mundo y por qué ocurre, y analizar también como las estructuras de poder en las que vivimos. Well, at the moment I'm pretty much obsessed with Russia and the Soviet Union. I've written 2 books which takes place in the former Soviet Union, one in the Caucasus, the book about the terrorist, the hostage crisis in Beslan, and my last book, Sovietistan, which is a book from Central Asia. And now I'm working on another book, which is also about the former Soviet Union. Well, when I'm doing research, internet is a blessing, of course. It makes the research work so much easier to find information, to find books I need to read, and so on. And I can only imagine how tough it must have been before, that you had to go to the archives in libraries, and it must have taken ages. So internet is a blessing. But when you're writing, of course, it can also be a curse. So I have installed these apps which denies me access to the internet when I'm writing. Jo crec que, més enllà de si el llibre serà digital o serà en paper, que aquest és un altre debat, jo crec que l'internet i aquest món digital ja ha canviat la manera en què entenem la literatura, i a mi, per exemple, em surt escriure una literatura molt més fragmentària, molt més com seria un navegador d'internet en el que tenim tot de pestanyes i anem saltant d'una a l'altra, o en la lectura hipertextual, que a mig llegir una cosa saltes a una altra. A mi ja m'agrada escriure així, suposo perquè soc d'una generació que ja no tinc paciència i que no puc llegir les coses fins al final. Per tant, internet ja està afectant a la manera com escrivim, però de totes maneres també soc dels que defensen que la novel·la no acabarà mai i que una novel·la que hagi llegit del principi fins al final no acabarà mai. Per tant, internet ens ha portat més coses bones que dolentes. Mi primera experiencia como ya siendo escritora más en serio fue cuando empecé a escribir una novela por entregas en un blog. Entonces para mí esto pues tuvo una influencia como poder empezar a publicar antes de tener que pensar en editoriales y cosas así. Pero al final creo que no importa tanto, o sea, en realidad el medio no influye tanto. Las personas siempre están buscando maneras de contar historias, maneras de expresarse, y siempre van a utilizar las tecnologías que estén disponibles. Acaban de publicar un estudio que dice que la gente sigue prefiriendo el papel más que el Kindle, por ejemplo, y es porque nos gusta más tener como el libro en nuestras manos, poder como doblar la hoja, saber, conocer la geografía del libro en sí.
Jo m'agrada molt recomanar Incerta Glòria, que és una novel·la de Joan Sales, de la Guerra Civil Espanyola, que és molt més, és la gran novel·la de la Guerra Civil Espanyola, la que explica més bé el conflicte, i sobretot perquè és una novel·la que ha començat a traduir-se ara internacionalment i trobo que els lectors europeus han de descobrir aquest tresor, no? En este momento estoy leyendo a Elena Ferrante. Me parece una escritora fenomenal. Su manera de analizar las estructuras de poder en la sociedad, que es un tema que a mí también me obsesiona, me gusta mucho, y la estoy leyendo en la traducción de Anne Goldstein, que me parece esplendorosa, la manera en que permite que el italiano permee como el idioma inglés, al mismo tiempo que fluye de manera muy natural. Well, now I'm very obsessed with the author that received the Nobel Prize in Literature last year, Svetlana Alexievich. I have read all of her books, and it's very difficult to just recommend one, but they are magnificent, and well, it's very tough reading as she writes about the Chernobyl accident and the Second World War, but these are those rare books that actually makes you look at reality and history in a new way. Creo que por medio de la literatura nos encontramos a nosotros mismos y le damos sentido a muchas cosas que desde un ángulo más lógico, o si lo viéramos como tratar de articularlo de manera lógica, no tiene tanto sentido. Por ejemplo, la guerra. En este tipo de cosas es donde la literatura realmente nos ayuda a darle sentido a nuestras existencias y nuestras batallas. Well, I'm not very much concerned, especially not for my own country. In Norway, people are still reading books, they're still buying books, and to my joy, the non-fiction books are becoming more and more popular. So more and more people are reading non-fiction books, and these are gaining more and more status, you could say. And if you go to the beach, you will still see a lot of people with paper books. People don't really buy e-books in Norway anymore. But luckily, we have managed to keep Amazon out of Norway, and I hope we will continue to manage that. Jo crec que el futur de la literatura té història de futur per anys i per segles. No pararem d'explicar-nos relats, la literatura és explicar-nos històries, i el que passa és que la literatura s'anirà hibridant amb altres gèneres, amb altres coses, no? De fet, jo sostinc que el cinema és literatura, explicar històries en el fons és una vessant de la literatura. Per tant, la literatura té vida per anys, i el format de llegir, és a dir, el format de tu inventar-te la història, crec que té unes virtuts que cap altre format ha superat, no? O sigui, quan jo llegeixo, jo m'invento el personatge, l'escenari i tal, no? No és com una pel·lícula que m'ho donen mastegat. Aquesta cosa creativa, aquesta cosa activa, que tu estàs pensant tot el rato, no ha estat superat per cap altre gènere, i mira que la tecnologia ha donat coses, no? Per tant, crec que també el format llibre, el format novel·la, també té història per anys.